La prescripció social és el mecanisme pel qual les professionals del Centre d'Atenció Primària de Castellar del Vallès posen i promouen les activitats que es fan fora del centre i que porten un plus en salut pels nostres pacients. Tenim la possibilitat d'enviar-te a unes trobades que fan a l'Ajuntament. Els objectius principals de la prescripció social seria evitar les medicalitzacions dels problemes de la vida, disminuir la freqüentació en les nostres consultes i evidentment, amb una orientació a la nostra comunitat. Jo et donaré aquest paper, nosaltres ens farem una còpia. Com a exemple, podríem dir una persona que estigui molt tancada a casa seva, que intentem que faci una activitat social, li podem prescriure un cafè tertúlia. Jo vaig venir aquí al cafè tertúlia a través de la meva doctora i em va recomanar aquest tipus de tertúlia, evidentment perquè estava en una situació personal d'angoixa, havia quedat sense feina. És per mi més factible el control emocional per poder adaptar-me a una propera feina amb més ganes. En aquest sentit m'ha servit per això.